L'Ajuntament ha contractat un total de 18 veïns del municipi en el marc de la segona convocatòria del Pla d'Ocupació Municipal del 2014. Aquests treballadors s'encarreguen de reforçar actuacions a zones públiques, mantenir el mobiliari urbà i dependències municipals, netejar espais públics i naturals i donar suport administratiu durant 6 mesos a jornada completa, és a dir, fins al març del 2015. A la primera convocatòria d'aquest any, d'abril a setembre, l'Ajuntament ja va contractar 32 veïns a l'atur. Entre les dues convocatòries, el consistori ha destinat enguany 615.000 euros per tal d'alleugerir la situació de desocupació al municipi. La taxa d'atur registrada al setembre a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és del 9,70%. Tot i ser una taxa molt inferior respecte al conjunt català i estatal, per sobre del 20%, l'Ajuntament considera que continua sent un volum d'aturats a tenir en compte i que genera situacions crítiques a nivell personal i familiar.